Bona vesprada, Sílvia. El ritme de vacunació de la Comunitat Valenciana s'ha duplicat en els últims 15 dies a l'espera de l'arribada de noves dosis. Actualment, la Comunitat Valenciana continua progressant en la vacunació, deixant l'última setmana la que més dosis s'han inoculat en la població, un total de 82.000. Este avanç de la vacunació valenciana situa actualment a la comunitat un total de quasi 120.000 persones vacunades amb les dues dosis, el que representa un 2,3%. Les més de 80.000 dosis d'esta setmana destaquen sobre les dades de la setmana anterior, en les que el ritme de vacunació era quasi la meitat que l'actual. Este fet és provocat per l'augment en l'arribada de vacunes, que continua progressant, però no al ritme ideal. La consellera de Sanitat, Anna Barceló, explica que la velocitat de vacunació depèn de la quantitat de dosis que apleguen al territori, i si el ritme no augmenta de forma considerable, serà impossible aconseguir el 70% per a l'estiu. Estes dades pareix que milloraran amb l'arribada del mes d'abril, en el que està previst un total de més de 5 milions de dosis sols de la vacuna de Pfizer.